videojoc té almenys tres trets característics. És un joc, és electrònic i és interactiu. Un joc és una activitat física o mental que té un objectiu lúdic i es desenvolupa en un context organitzat sotmès a unes regles, en el qual l'habilitat i la sort dels seus participants són clau. Els videojocs són, com el seu nom indica, jocs en vídeo. És a dir, presenten, respecte al conjunt de jocs, la particularitat que es desenvolupen en un entorn electrònic que possibilita la creació d'una realitat composta per imatge i so. Això fa que els creadors de videojocs puguin confeccionar realitats audiovisuals que permetin recrear gairebé qualsevol entorn, de tal manera que és possible utilitzar aquests videojocs per entrenar habilitats cognitives fins i tot complexes, i alhora, passant-s'ho bé. Hi ha múltiples exemples, que van des de pilotar avions o vehicles de Fórmula 1 a aprendre a tocar instruments. És previsible que amb l'evolució tecnològica s'amplifiquin les possibilitats d'incidir en més sentits més enllà de la vista i l'oïda, que són els sentits estimulats a partir de la imatge i el so propis del vídeo. Aquests possibles canvis comportaran que els videojocs passin a ser realitats omnisensorials, de tal manera que fins i tot ens neguem de replantejar la seva denominació. Aquesta tendència permetria crear entorns més sofisticats, que a més podrien servir per entrenar habilitats vinculades als sentits fins ara descuidats, com són l'olfacte, el gust i el tacte. Cal esperar, doncs, que la incidència dels videojocs sigui cada vegada més gran en la societat del futur. Precisament, la importància que ja tenen els videojocs i la que es preveu que tinguin aquests nous jocs omnisensorials fa especialment aconsellable analitzar les implicacions que tenen i que poden tenir en relació amb les nostres dades personals. Els videojocs, quan impliquen connexió a internet, constitueixen, com la resta de serveis digitals connectats a la xarxa, una porta d'accés a les nostres dades, que molts fabricants i distribuïdors de videojocs utilitzen per recopilar-les. Ho fan principalment per guanyar diners o bé per millorar i personalitzar el propi videojoc. Pel que fa referència a quines dades es recopilen, cal tenir en compte que poden ser de tot tipus, sobre l'ús del videojoc, l'àudio, la localització, els nostres contactes si, per exemple, juguem a un videojoc des del nostre dispositiu mòbil i un llarg, etc. A més, cal tenir en compte que sovint es tracta de dades corresponents a menors d'edat, que són un col·lectiu vulnerable i, per tant, cal donar-los una protecció especial. Amb caràcter previ a exposar com ens podem protegir davant d'aquesta possible extracció de les nostres dades, primer cal ser conscients de la importància de protegir-nos. I és que el cost o riscos associats a les nostres dades van més enllà de l'òbvia afectació de la nostra intimitat. De fet, segurament la millor manera de percebre aquesta importància de les nostres dades personals és entendre què es posa en perill si en perdem el control. I són ni més ni menys que tots els nostres drets. Per exemple, a través de les nostres dades de geolocalització combinades amb les dades del nostre domicili, es pot deduir si som o no i, per tant, ser susceptibles de patir un robatori. Similarment, a través de les nostres claus d'accés als serveis bancaris se'ns pot sostreure el nostre patrimoni. També, mitjançant dades del nostre rendiment en el videojoc, es pot inferir la nostra capacitat intel·lectual i, eventualment, fins i tot, ser objecte de discriminació. A més, les dades personals que sovint es comparteixen en un videojoc, com la nostra ubicació, amb quins usuaris interactuo, la pròpia veu quan parlo amb algú, etc., també impliquen una afectació a la nostra privacitat, així com la possibilitat de ser manipulats de forma inconscient. Un cop conegut aquest cost, caldria escollir l'opció més barata en termes d'extracció de dades. De totes maneres, diferents circumstàncies fan que en l'elecció dels videojocs, així com altres serveis digitals, no sempre s'esculli la via amb un cost menor, perquè a diferència del preu en diners, que és evident, el cost en termes de les dades que s'obtenen de nosaltres no és tan fàcil de percebre. A més, a vegades, hi ha dues modalitats de videojocs, els que requereixen connectivitat i els que no. Ara bé, que tinguin connectivitat proporciona avantatges en termes de disponibilitat, actualitzacions, però en canvi, com comentava, obre la porta a l'extracció de les nostres dades. En qualsevol cas, i retornant al principi, si som conscients com a usuaris del cost en termes d'extracció de dades i optem sistemàticament per l'opció que proporciona un grau més elevat de privacitat, els oferents de videojocs percebran la privacitat com un factor de qualitat dels seus productes o serveis i acabarà esdevenint un factor de competència. La indústria del videojoc ha de percebre la privacitat com una oportunitat competitiva i un referent per fer compatible aquesta activitat amb el màxim respecte a les dades personals dels usuaris. A l'APDCAT ja es treballa per ajudar-los, a ells i a tota la indústria digital, a explotar aquesta oportunitat. Per acabar, us recordem que si necessiteu més informació o assessorament sobre el dret a la protecció de dades o davant possibles vulneracions d'aquest dret,
l'Autoritat Catalana de Protecció de Dades es posa al vostre servei.